es va tragar tot el capital, no els grupistes, que sembla, no estic segur, però que sembla que els grupistes es va poder llegir amb una edició anglesa, quan ell estava de professor a Liverpool, però el capital sí, amb grans escarafalls d'ell, han trobat tant a la ideologia alemanya com el capital, uns disbarats de producció impressionants. Això el va portar anys després, molts anys després, els publicaria. Però en aquell moment de joventut el va portar a pensar que la gent en realitat o no llegia o no tenia els drets marxistes. No podia ser que els disbarats que ell havia trobat amb les traduccions de Rozes, Rozes com s'havia fet a Mèxic, com sabeu, refugiat, però que realment tenien molts errors, com després vam poder demostrar gràcies al Sacristan, als Joaquim Cervera, quan vam tirar endavant les nostres completes de Maria, les que vam poder fer d'un manera de manera vam fer un capital que avui és absolutament fiable i el de Rozes, avui es pren la molèstia de seguir la llista de Fontana i mirar el producció de Rozes, la producció t'adones que efectivament alguna cosa està malament. O la gent no llegia els clàssics o no els entenia. I si no els entenia, es preguntava com es podia compaginar la teoria amb la praxi. Si entenem malament el que Marx ens està volent dir, què quan estem? Aquesta finor d'analitzar els textos clàssics el va portar amb una anècdota que ell va explicar personalment, que jo no sé si és molt, però que és molt interessant. Ell va demanar l'entrada al partit, com d'altres van fer, anant a París, directament amb el Remillo, o Federico. Total que arriba a París al pis que li diuen i no hi havia el Carrillo i li diuen que s'esperi. I el funcionari, que era un funcionari, el pare xic, que li diu que s'esperi, que arribarà per un moment, li dona un llibre perquè s'entretiqui. I li enxufa el materialisme històric del Constantinople, editat per l'Acadèmia de Ciències de l'Europa. Passa l'estona i el Fontana veia que el Jacques Negra de llegir va tragant. I a mesura que va tragant es va collir. Es va espantar. Va dir, hòstia, no se'n sap el dia. I aquí va dir, vaig estar a punt de marxar d'aquest fill sense perspectiva. Tant em va fastiguejar aquell catexisme que vaig estar publicant sense perspectiva. Va arribar el Carrillo i el va rebre. Però aquesta és una anècdota que li dic, una anècdota de les seves lectures dels clàssics a la llibreria de Vic a casa seva, perquè ens fa veure ja que des de molt jove. És veritat que quan va estar a Liverpool amb les edicions angleses va afinar. Va començar a aprendre alemany també perquè no en sabia prou i necessitava aprendre més alemany per intentar comprendre precisament el sentit, és a dir, tots sabeu que Marx no és sempre clar, però si a més la traducció no interpreta el que Marx vol dir més que el que Marx diu, cagada pastoret, és a dir, allò, que no es coneix, i el Fontana. Molt rigorós. Des d'aleshores, ell carregarà sempre contra el que ell denomina un marxisme catequístic, un marxisme litúrgic, diverses excepcions que ell considera que ha fet molt de mal. No només el marxisme elemental de l'època de l'estalinisme o els marxismes, diguem-ne, ben intencionats, però molt iniciàtics, tipus Arendt, sinó els retalls, els trossos que es feien servir quan passaven com a literatura marxista, quan eren peces
mal girovades, mal habitades, disgrats. Us dono un exemple curiós d'això. El Joan Grijalvo, que va ser el que va posar els diners perquè jo vaig fer una crítica, que era del partit, i era actiu del partit de la UGT i com se va donar la guerra si vaig a la UGT. Era del partit. S'havia fet ric a Mèxic, però per la raó que fos, suposo que cap als assessors que tenia en aquell moment, va tirar endavant bastantes obres de divulgació marxista o col·leccions. La més seriosa de totes, la seva ja era massa tard. Però ell va fer una col·lecció que tenia 160 pàgines. Eren tots els clàssics de la historiografia i de la teoria i de la filosofia marxista. L'especificitat d'aquesta col·lecció és que tenia 160 pàgines. Per què? Perquè eren 16 plecs d'impremta. L'impremta funciona en plecs. Aleshores, o eren 32 plecs d'avui o 16 de guerra. Aleshores, el llibre està allà, cal poder veure si aquest buscar aquesta col·lecció 70, es deia així, està allà a la plana 160. Ja no arriba a la plana 160, sense més explicacions, no hi havia ni pròleg ni falta ni res. Això era una de les coses, amb aquesta forma d'utilitzar el marxisme, era una de les coses que li fan rabiar molt. Només el va fer que tota la vida a les classes, a les seves investigacions, a les seves xerrades, ell defensà sempre que no era això. Que no era això. Va haver-hi un moment, i ho explica molt bé, en què és l'època, la nostra època de les modes de producció sobretot, on tot havia d'entrar dins del 5 o del 7, perquè d'aquí els plantejava les modes de producció, havien d'encaixar. Llavors, m'explicava, i crec que ho he explicat públicament, això no recorda, els drames, que això li havia explicat un historiador cubà, els drames del Partit Comunista de Cuba van encabir aquests modes de producció, per exemple, el flotat, que el país no tenia, per encabir-lo i construir un catecisme de cop que expliqués la història de Cuba des dels modes de producció. Com deia un amic meu, el Javier Pradera, quantes amistades se han roto por el modo de producción así. Bueno, Fontana nos sorprenia d'una manera entre irònica o distanciada, sinó tot el contrari. Una cantat fonamental al bé considerada que era el que Marx havia intentat. Marx intentava trobar una eina per fer la crítica del capitalisme. La eina metodològica que és crítica del capitalisme sense fissures. Que en la seva crítica el capitalisme no tingués cap possibilitat de sortida, cap possibilitat d'escapar. Que no servia, evidentment, més per obrir les tripes del capitalisme i explicar-lo, sinó que, òbviament, servia per acabar amb el capitalisme. Era l'instrument que havia d'acabar amb el capitalisme. Però ell sempre va pensar que aquest mètode crític, aquest mètode marcial, era fonamental. Si no s'entenia, aquest mètode, òbviament, era un altre capitalisme històric, si no s'entenia, era molt difícil arribar al punt on ell creia que la historiografia, per exemple, podia arribar. A l'extrem d'aquell en aquest moment que estava estudiant, com tots sabeu, amb Vicenç, per un punt. Això amb els llibres que s'han escrit es ven d'una altra manera, però el punt va ser, en realitat, que el pobre Vicenç no s'hi veia d'acord amb aquell noi. Hi ha una correspondència amb el Vicenç famosa que sempre es comenta, amb el qual escriuen el nom del cor. Molta educació, però escriuen el nom del cor.
Són dues visions completament diferents del món. Això del Vicenç, el Jaume Vicent Lluís, és una visió sobre el paper revolucionari de la burgesia, punt. Si es faria una visió de Jordi Pujol, per aquesta visió del Fanta. El Vicenç un dia al Vilar. Així, una roda. I el Carme diu, has de veure el Vilat, que és un marxista sòlid, però que a més té l'avantatge que està treballant sobre les bases nacionals en què es fa l'explicatori del sector. Aleshores és quan el coneix Vilar, amb el qual de seguida s'hi entén i de seguida comença una roda. Ell sempre cita que ha tingut tres mestres. Un mestre que és el propi Vicenç, un mestre universitari, un mestre als estudis catalans, a l'Institut d'Estudis Catalans, que es feien sota mà a casa dels que tenia, és l'historiador, diguem-ne, que li ensenya la metodologia dels papers, com buscar els arxius, com treballar tal, però sobretot el Pilar, que és un tercer mestre, que és això, el meu instantáneo, es divertido de eso que tienes tres maestros, son unos nuevos que vienen por va tenir tres de sort al comptador i no va ser una mica professional. Va començar aleshores a entendre el món dels marxistes que hi havia anades, però de seguida se'n va desencantar. Es va passar molt ràpidament a partir de veure en una fase, diguem-ne, el que després també seria, d'alguna manera, aquesta història francesa revisionista amb la qual anirien a parar vells comunistes que s'havien convertit al liberalisme i que la van acabar d'espatllar, però ell va tenir la sort de conèixer el Sobul, que era un historiador molt seriós de la revolució, va conèixer també el Nobel, que li va interessar menys, perquè el Nobel ja va començar a fer un gir, que no era encara exemple lingüístic, però era el gir de les ideologies, de les ideologies, i ell estava en aquell moment molt amb les idees d'altres historiadors que, si ben comunistes, no seguien les directrius dels catexismes del partit de la Unió Soviètica de cap partit, Korsnev o la Lulinskaya, que ja mirava l'extraordinària la seva concepció de la no crisi del segle XVII, el Boumil Badura o, finalment, el Ranaid Puja, que és un historiador indi de l'Índia que planteja una mena d'història nova, una mena d'història que rebutja la història internacional, que rebutja la història oficial. Sempre en el cas de l'Índia és necessari rebutjar la història per reconstruir el colonialisme britànic per recuperar la veu dels que mai han tingut veu, la veu de la gent, la veu del carrer, la veu de com van viure la gent índia i com van patir, diguem-ne, aquell conflicte de classes que partia d'un colonialisme que semblava que ho tapava tot, però que en el fons estava destrossant la Índia per dintre. Naturalment, el que més va ajudar a la construcció com a historiador de Fontana va ser els historiadors marxistes britànics. Aquí hi havia un material extraordinari. De tots ells, començant per Gordon Childe, que amb puritat no era anglès, sinó australià, que és un dels historiadors marxistes d'aquest grup, fins a arribar a Jean de Saint-Croix, que és un tio raríssim, un paio que es va fer comunista no tenia 80 anys. És el llibre que menys hem venut a crítica de la història. La lluita de classes a la Grècia antiga. Inusitada. Mai no s'ha explicat Grècia des del punt de vista de la lluita de classes. La Grècia era una cosa, la creació de la democràcia, l'inici de la cultura, la civilització. Que encara avui és impressionant. Però Déu, quan vaig estudiar el Revolució Cristiana, ens va quedar avorrit. Esto vas a publicar, dice Fontana. Dice Fontana, el monòleg va acceptar. Fins i tot el monòleg li va sobtar de dir, com passa? Què farem amb aquesta cosa?
No, però qui més d'aquest grup amb ell va marcar vencedors van ser Hobsbawm, Eric Hobsbawm, i va ser sobretot el Tons. Ell admirava extraordinàriament el Tons, perquè va haver-hi un moment, i això tots segurament ho recordem, quan es va produir el descobriment, entre cometes, per part dels marxistes de la història econòmica. No tenien ser història. Història social, història política. Passava de tal perquè la verdadera ciència de la història estava basada en el que els economistes en aquell moment ens estaven venent com a ciència econòmica. És una mica per un complex d'inferioritat dels historiadors. I van abandonar fer història econòmica sense entendre que la història econòmica només és una part de la història que pot arribar a aconseguir el materialisme històric. Però per culpa d'això es van espatllar moltes coses. El mateix llibre el Brodel sobre el Mediterrani acaba excessivament d'historicista. Moltes vegades era un economicisme Vox y Ciudadanos se han abstenido. no ajudava a comprendre que no servia per lligar-ho amb el conjunt de la història, perquè es perdia sobretot la història social. Llavors, Fontana va reaccionar bastant contra això i va trobar un mirall en què mirar-se en el Hobsbawm i en el Thompson. Passionava que va treballar molt seriosament, més que ningú d'ells, la història social. És a dir, com Fontana sostenia, és aquesta història social, la història de les persones, la història de la gent, la que explica el procés històric per ell mateix. Bé, no insistiré més sobre la formació de Fontana, crec que havia estat pinzellada. Només que dir que després de Marc Llendes, amb ell li van interessar molt Cors, li va interessar molt Lucas, però sobretot li va interessar molt Gramsci. Gramsci que és una concepció sobre la història de Fontana i estava bastant d'acord. I en els últims anys de la seva vida, sempre vaig molt a revisió Ibèria. El citava constantment, perquè abans de la història li explicava o li ajudava a Fontana a entendre moltes coses. En conjunt, esclar, Fontana semblava les llicències i passava com a Marx. Era un curiós i res que fos humà, li semblava estrany, li semblava improcedent. Per tant, llegia, no s'acabava mai. Però, diguem-ne, que si volem situar com es fabrica un marxista com Fontana, aquesta seria una visió segurament lenta i pròpia, però és el que us conté. Què passa amb Fontana? La seva formació. Doncs que no podia estar separada de la teoria de la praxi. Fontana, ja ho he dit abans, va entrar a la PSOE de Catalunya, va formar part del grup d'intel·lectuals, coincidint amb l'època en què estava el Manolo Sacristan. Jo crec que va tenir un paper molt important, molt definitiu. Ara potser no és el moment d'explicar-ho, però no sabeu que va haver-hi un famós barall, no és una exageració, però va haver-hi una dissensió entre, per una banda, el Gregorio i també el Manolo, i per l'altra, el Fontana, sobre el PSU i el PC, que es deu a que va poder tenir una intervenció magistral que va fer el Fontana molt complexa. Penso que no de nous horitzons, però no he anat a compartir els meus. En qualsevol cas, ell va lligar tota
aquesta acumulació de concepció marxista de la història amb la lluita quotidiana no es va tancar mai. Com a final, rumiant aquest gran servei que rumiant com a pensió de presó. Gramsci no es va poder ficar en la vida pública perquè estava Fontana, que no estava a la presó, sinó només va caure, sí que es va ficar en la vida pública. Ell va, durant molts últims anys, donar classes a la gent de comissions obreres, sobretot els professors d'institut, perquè volia ser coherent amb la seva visió de que aquesta noció, aquesta concepció del materialisme històric com a eina per enderrocar el capitalisme havia de tenir una expansió com pedagògica. I qui millor podia portar a terme aquesta publicació eren els professors d'institut. Ell, l'any 66, ell havia entrat a la universitat per mà del propi Vicenç. Quan Vicenç va morir l'any 60 i va continuar, l'any 66 el van fer fora de la universitat. No té res a veure amb les 10 que van fora de la universitat perquè ell va fer una vegada denunciant a un catedràtic corrupte. El van expulsar de la Universitat de Barcelona i es va refugiar al doctorat. Es va iniciar en aquest moment entre 1968 i 1974. Ell fa classes a l'Autònoma, però treu el mateix any, penso que treu la càtedra de la història econòmica de Valls. Doncs a València, on està 2 anys donant classe, 2 cursos. I al final aconsegueix aquí la càtedra a l'Autònoma i torna, penso que és l'any. Al final, el 74 inicia el destaca, quan s'inventi la Pompeu, el cridaran, el catedràtic de la Pompeu, i ella allà crearà l'Institut d'Història Jaume Vicenç Vives, amb la pretensió, sempre la mateixa, de continuar explicant als docents, la necessitat, si volen ser historiadors, d'utilitzar el mètode marxista. Fontana, notat aquí, i que us explicarà una mica el títol que li he posat també a aquesta xerrada, que no és una botada ni voler patir a ningú, sinó que és la realitat. El materialisme històric el poble sempre. Fontana pensa la història com a història dels homes i les dones del nostre temps. Dels problemes, de les necessitats, de les angoixes i de les il·lusions i de les esperances dels homes i les dones. Un dia el passejar, ell no es va moure mai del poble. El cert és on estava a casa del seu pare, aquesta llibreria de vell, al carrer Nou de la Rambla. No, uns moments es deia Comte de la Salut. No es va moure d'allí, es va traslladar a un pis a l'altra banda de la vorera, però estava a 50 metres de la casa. No es va moure d'allí, passejant per allà. Ell era... És una anècdota divertida, però la feina sigui divertida. Ell li agrada molt els gats, tenia un gat que es deia Charlie, un gat molt mimat. Del Fontana li anava a comprar menjar, sortia, l'única vegada que sortia del poble perquè anava a comprar-li el peix. Unes coses com refinades pel Charlie, els anava a comprar a la boqueria. I el gat l'acompanyava, a comprar peix pel Charlie. I un dia tornant, el pare a la porta de la piscina de casa, una senyora que diu: mira, el que em passa és que m'he morit xerrat sense feina, també li explica el seu drama, perquè el Fontana sempre va fer una cosa, sempre va estar amb les agrupacions de veïns i sempre va estar amb totes les manifestacions, amb totes les protestes. Aleshores, aquesta dona li explica això, sa mare ho explica. Quin era el problema d'aquesta situació? I em diu: si no podem comprendre
els problemes de la gent del poble. Si no som capaços d'ajudar, puguin resoldre els seus problemes. I quan serveix l'història? És una cosa que no recordo. En aquest sentit, quan dic això del mateix història del passat, m'estic referint en què ell, torno a insistir molt, parteix de la realitat històrica d'avui per fer la genealogia de dir per què som aquí, per què hem arribat aquí, què ens ha passat per arribar aquí i no haver arribat a l'altra qüestió històricament. Hi havia altres alternatives, hi havia altres opcions. Per què aquestes altres opcions no van poder triomfar, no van poder sortir a la llum? Per què? Estem on estem. Això s'ha de poder explicar, s'ha de poder explicar per canviar-ho. Era l'actitud claríssima del Fontanet. Res, per acabar-vos de fer els 5 cèntims de Fontana, us vull sintetitzar l'obra d'història de Fontana amb 5 guies principals, però que tot lliga, que tot es conjuga per entendre el seu pensament, per entendre el seu marxisme, per entendre que ell no hi va veure mai en el marxisme ni en els clàssics del marxisme receptes ni solucions pels problemes. Els problemes s'havien d'abordar des de la realitat dels problemes i els recordaven. Com Marx, per exemple, no volia acabar de tots perquè fes el segon volum del Capital perquè encara no s'havien acabat de produir a Anglaterra uns fets socials que ell necessitava saber, necessitava consumir la realitat per convertir-la en teoria. Tot el Fontana era així, era exactament així. I les 5 línies que ell tria com a historiador, encara podem dir que hi havia 5 línies, ell mai no va parlar d'això, que això és una percepció meva. Però, com a xerrada que és, permeteu-me d'acceptar aquestes 5 línies de treball. La primera, la que més interessa, són les bases financeres de l'estat espanyol. Això és un exemple. Ell va escriure 35 llibres i centenars. No els citarem pas tots. Però citem la quiebra de la monarquia absoluta, que és la seva tesi doctoral. Tesi doctoral que va acabar de dirigir seria el Vicenç va dirigir l'Estapé. Què li va dir es planteja? Es planteja la situació de l'Espanya de l'exterior. Però què li interessa que la gent entén que si no es canvien les estructures econòmiques, si no es canvien les relacions de producció, si no es modifiquen els que controlen els mitjans de producció, és impossible que cap hisenda ni que cap intent de reorganitzar el país funcionés, perquè també que s'havia de fer pagar els capellans i amb els rics i amb els nobles. Per tant, no tenia cap sentit. Es carregava tota una forma d'entendre la història. Clar, la forma d'entendre la història d'Espanya ha sigut tradicionalment democràtic, perquè fins i tot m'agafaria la Diana Fontana trencava això al mateix temps. Molt entre línies deixava d'entendre el problema de l'Espanya francesa era el problema del franquisme. El problema no era només la dictadura, la força militar o la lluita que feien intentant acabar amb la dictadura. Era molt més complex això. Hi havia unes estructures profundes que s'havien de trencar abans que això pogués fer fallida, perquè si no, no hauria passat. I efectivament, així va ser. Una altra línia d'ell era això en tenia molt, la treia molt, era el món europeu de la restauració després de Napoleó fins a l'any 42. Aquí és on tenia treballat molt, sobretot amb el grup primari i la Guerra Civil de França. S'interessava molt entendre els fets de febrer del 48 i els fets de juny. Com les relacions de classe
es van modificant en funció del canvi de la propietat dels mitjans de producció o del canvi en les estructures que dintre de la mateixa propietat dels mitjans de producció són produïts per un element extern, com podia ser una renovació de la indústria tèxtil. D'aquí, curiosament, el llibre que jo em quedo com a mostra d'aquesta línia és un llibre que es diu Política de Democràcia, que es va publicar pòstumament, Mòria Fontana, on per primera vegada diu, i a la final del capítol, i s'hi llença obertament que això del capitalisme és la mentida i la vergonya més gran de la història humana d'uns pensaments extraordinaris. Tot aquesta anàlisi del món de la restauració. Una altra línia és la de la Guerra Freda. Ell també vol intentar utilitzar la història per tractar de comprendre. Jo crec que és un dels grans llibres del Fontana, és un llibre que jo li vaig publicar el 2011. Molt por el viento del Imperio. És un llibre extraordinari perquè, bàsicament, el que més ple d'erudició i de treball, però a mi m'interessa molt més com desmunta tota la por, tot el problema que vam tenir durant tants i tants anys amb la por nuclear, la por de la Tercera Guerra Mundial, com ell desmunta i ens fa entendre que tot era un guinyol dels americans, això de la Guerra Freda, que era una enorme mentida utilitzant el comunisme per entorpir precisament per ajudar-lo que se'n sortís. I aleshores explica que hi ha el mateix, ho diria molt clarament la regla, hi ha el mateix a Eisenhower, quan pren possessió de presidència dels Estats Units, i es planteja el Reagan dirà molt més clarament, dirà què té Rússia que ens pugui interessar? Tots els anys Espanya i els tenen economies amb l'amenaça de Rússia, el comunisme, no sé què. Construir l'inici d'un capitalisme depredador que esclatarà molt reforça als anys 80 amb el neoliberalisme i que després arribarà al gran desastre de 2007, que encara no s'ha resolt, però la pandèmia de Covid ha servit tot arreu durant la temporada. L'altra línia que té de treball és la seva reflexió sobre la història. El paper que ha de fer, sempre lligat amb això que estic dient. És a dir, ell l'any 74 se'l va publicar una producció de llibrets barats que es deia el socialisme, no sé què, les piràmides, els carrons, que diuen que és ja la història que va fer. I que ja va cridar molt l'atenció. Però després ell això el va revelar. L'any 82 va explicar un llibre que es deia Història Análisis del Pasado, Proyectos Sociales Universal. I efectivament confessa, d'alguna manera, o explicita tot això que estic dient, repartint hòsties, moltes hòsties, que li va costar que els mitjans de comunicació i no parlessin de llibre, l'enterressin o parlaven de llibre. Va haver un famosíssim historiador, politòleg, escriptor, periodista, madrileny, que vivia a Madrid, que aquest llibre el recordo, va dir el regreso del Transiberiano. No, de l'Orient Express. No era el Transiberiano. Fugia a París perquè aquest senyor era la veu de la socialdemocràcia, la veu del PSOE, que estava defensant, volem defensar el seu partit. Va estar al PSOE amb les vergones escolars. I després hi havia crec que hi ha una última línia amb les provocacions vitals de Fontana, que és Catalunya, que és el catalanisme, que és la nació. El llibre que identifica més aquesta preocupació és La formació d'una identitat, que és el llibre de 2004. És un llibre curiós, mal entès per uns i per altres, però jo diré molt ràpidament que
que és un llibre que defensa la nació catalana de classe. No és cap contradicció. Podem ser nacionalistes catalans dintre de la nostra classe. El que no s'hi val és el que s'ha inventat moltes vegades. L'horitzontal sobre el contrari. Això no va. Jo no puc acceptar el teu plantejament perquè ets català. Simplement no puc acceptar el plantejament perquè ets el meu nivell d'interpretació, perquè ets el català, perquè ets el banc, perquè ets qui sigui. Aquestes serien les 5 línies que jo dibuixaria, i amb això acabo, perquè n'hi ha 3 més segurament de filologia, que el que m'interessa és que discutim. Però sí que voldria acabar, i això podem explorar servir també com a punt de la discussió, parlant de l'excepcionalitat del Josep Fontana. A veure, ell tenia una intel·ligència crítica excepcional. Fontana havia sigut meravellós per ensenyar la gent a llegir molt. Fontana va treballar molts anys amb mi, llegint llibres, que ell després m'informava. A l'època de l'IEL, el que vam començar a treballar junts, ell feia informes escrits. Jo em vaig citar un el dia del seu enterrament i és una pena que els informes jo no me'ls hagués quedat i em penso més en perill. Per la crítica ella no feia informes, sinó que ho xerrava directament. Aleshores em deia, mira aquest llibre, jo li havia passat a l'ordinador amb gran entusiasme, mira aquest llibre, que m'enxanta. Doncs tornem, de dia que ens veiem, mira, plana 23, llegeix. I em senyalava un paràgraf de la plana. Només el anava llegint i el anava posant per mi. Perquè havia trobat el per què aquest llibre era impublicable. I era una bestiesa, o era un camelo, era una... Tenia aquesta extraordinària vista, aquesta extraordinària capacitat crítica per trobar on estava el camelo, on estava la mentida. Clar, això m'ajudava que ell tenia una memòria. Absolutament de tot. Un monstre que va poder mantenir fins al final de la seva vida. Sobretot una cosa que tothom es troba per mi, que s'ha d'assenyalar, és la seva infinita capacitat de treball. És un home que no podia estar treballant 48, 70 hores seguides i després dormir 24, però podia estar treballant 48 o 72 hores seguides. Però sobretot era el treball quotidià, el treball diari, el treball de dedicar hores i hores i hores de donar-li voltes, a pensar, a reconstruir, a refer. Però els seus llibres són tan difícils de discutir. És a dir, una de les coses que no existeix és una crítica a Fontana. Coneix algú que hagi escrit un llibre de crítica a Fontana? No hi ha ningú. No es pot fer, és impossible. Ho treballava de tal manera. No dic que no es vull superar, dic que vull com ho vull. Fontana, quan feia aquests treballs, dedicava tantíssim temps, que ell m'havia confessat a ell moltes vegades. És que la gent entra en propis i es pensa, li demanarem a Fontana, com si això no em costa res. A mi em costa molt, em dóna molta feina i he de treballar molt. I això m'ho va assegurar moltes vegades, que treballava molt, però que ell no es fotia el teclat i li sortien les coses automàticament. Que els havia de pensar, que les havia de treballar, que les havia de discutir. A part d'això, evidentment que la seva capacitat de divulgació, el seu fervor, el seu entusiasme per explicar aquesta visió marxista el portava a ser extraordinàriament generós. Generós amb els seus companys a la universitat, professors, generós amb els estudiants, generós amb les coses que feia a la universitat, amb la gent de comissions, generós quan s'inventava revistes i les fabricava i col·laborava com a recerques, o quan va treballar a Planeta fent, durant els 2 anys que va estar a la universitat, fent l'enciclopèdia, o amb mi, tota la vida, i el crítica després, em sap present, després ajudant-me a tirar endavant la mena d'editorial que volíem construir tots dos. Això, aquestes extraordinàries qualitats de la Fontana, i deixeu-me dir-ho així, les aus negres de la història que ens envolten no
crec que han fet d'ell una personalitat irreversible. No considero, lamentablement per tots vosaltres, una altra falta. I això està. El que us volia explicar, de manera que si us sembla bé, va tenir una xerrada. Jo tinc unes preguntes. No et treure's, perquè no passa res. Sí, la setmana que ve ens anirem del Primer Ministre. Si ara ens autoritzarà, no? No, un dia vist. El dia 20. Dos coses que va participar el Fontana molt al començament i que no necessiten gaire mà. Una, els quadrats de cultura catalana i l'altra, el primer congrés de cultura catalana. Sí, senyor. Jo crec que aquestes són, amb les dificultats d'aquell moment, les dues coses van ser molt importants. Els quadrats com a precedent, en realitat, eren els horitzons, i el primer congrés de cultura catalana perquè lligava el conjunt de la intel·lectualitat catalana del moment i donava carta de personalitat pròpia al marxisme en el món cultural català. Efectivament. Sí, perquè justament per això jo us deia que hi veia 5 línies i una d'elles era la identitat de Catalunya. Precisament perquè molt des del principi. No va deixar mai d'intentar explicar a tothom per què de Catalunya, on sortia la identitat. Hi ha no només en congrés, sinó en articles que hem d'escriure i fins i tot en conferències que hem de fer a Itàlia i que hem de fer a Anglaterra, defensant aquesta concepció d'un catalanisme, torno a dir, jo dic de classe. Ell tenia molt clar, és a dir, ell no pensava bé de la burgesia catalana. Ell pensava que la burgesia catalana no havia fet la seva tasca revolucionària. I, per tant, des del seu marxisme, reclamava que la burgesia catalana hagués fet la seva tasca revolucionària, probablement, no automàticament, no d'una manera mecànica, que ja estava en contra d'això, però probablement la història de Catalunya hauria estat molt diferent. No deia que s'hagués establert ni el socialisme ni el comunisme, però sí deia que d'alguna manera atropellava la qüestió catalana el fet que la burgesia catalana no hagués fet la seva tasca revolucionària. I ell tenia molta raó amb això. Jo crec que amb ell, aquí, jo hi tenia amb ell unes diferències. Una d'elles en aquest terreny era que Fontana passava una mica per alt el component religiós, catòlic, fins i tot de sotana de la burgesia catalana. I aquí teníem, ell segurament no era tan eixelebrat com jo, i era molt més intel·ligent que jo, i segurament s'ho sabria explicar millor. Però jo crec que amb ell aquí li va faltar, no diré denunciar Torres i Bages, que això és una baixanada elemental, sinó entendre Jordi Pujol, per exemple. No se'l pot entendre bé, el Jordi Pujol separat de Montserrat, no se'l pot entendre. No se'l pot entendre bé. Separat d'una visió catòlica de la història que és absolutament antitètica de la visió marxista de la història. I per tant, aquest és un punt que, efectivament, tens molta raó, jo crec que és molt important. La gent se n'oblida. Això que he dit avui, que hi havia una cinquena línia del nacionalisme català i la identitat. La gent, quan parla de Fontana, se n'oblida. Només parla d'ell com a historiador, diguem-ne, del segle XIX i de la gent del segle XIX, i no s'adona de les profundes, com ho diria jo, d'aquell no defugir res. Una de les coses més impressionants de Fontana és que ell no defugia res. Podia no tenir una resposta, podia dir que no ho sé, o no ho veig clar, ho farem el que podrem, és una cosa que m'agrada molt a dir. Però no defugia mai res. I per tant, per què hi ha de defugir la qüestió catalana? Si a més a ell l'afectava enormement. Tradició familiar, això, és a dir, com tots els altres,
una tradició familiar del seu pare, de la seva mare, del seu pare, en el món del catalanisme. I per tant, sí, efectivament, el Fontana se l'ha de reivindicar també per aquesta vida. Sí. Què més? Què més podem dir? Hi ha moltes de coses del Fontana que us puguin interessar. Fontana, El darrer llibre aquest que he citat és importantíssim per donar el tom a la visió del paper de la burgesia i de la falsa democràcia, etcètera. Jo crec que és un llibre importantíssim. Tens tota la raó, tant és així que jo mateix vaig haver de fer un article pel País perquè uns historiadors espanyols el van denunciar com de catalanisme romàntic. I jo vaig fer un article al País posant-los a parir i intentant explicar que era romàntic. En aquest sentit sí que és interessant. A veure, jo al final he dit una mena de provocació que és irrepetible, tant per les seves capacitats com per les negres de la història. Què vull dir? Vull dir que ens hem de fer preguntes incòmodes, com se les feia. Per exemple, per què en Fontana no té deixebles? Deixebles. Per què en Fontana no ha creat una escola d'història catalana? Per què? Això no tenia una resposta, perquè és un fet. Hi ha una resposta marxista. Una resposta que es permeti comprendre la totalitat del problema. Per què? És a dir, pot ser perquè ningú, cap dels seus deixebles, s'ha vist en cor de seguir les petjades del mestre, perquè era inabarcable. Pot ser que cap dels seus deixebles combregui amb el paper del materialisme històric del poble sec. Pot ser que en la societat actual el materialisme històric no pagui la vida dels historiadors acadèmics i no els serveixi per res. I ho fugin. Pot ser que siguin convençuts, profundament convençuts, que això del marxisme és un condutxinó. Són moltes les preguntes que es podem fer al voltant d'això. Jo, que crec, i en els meus llibres he tractat de seguir les petjades del mestre, tot i que estic a milions de llengües de distància. Veig tan clar que el materialisme històric és l'única manera d'entendre el món i ajudar a canviar-lo. Veig tan clar que el que hem de fer és prendre consciència de la realitat d'avui, a més de la història, perquè el sistema es pot canviar. El Fontana sempre... Fontana no era un pessimista històric, el Fontana era un optimista de tota la vida. I sempre Fontana deia, és que tot es pot començar de nou. Citava el Pompeu. O citava un poeta que entenc que era molt, que era el Martí Pol, que deia, és que tot està per fer i tot és possible. Penso que diu Albert, el Martí Pol, no recordo. Bueno, ell tenia aquesta cosa de dir, és que podem començar de nou. Era una il·lusió molt fontana. Té base la realitat social en què vivim nosaltres. Això que el Fontana deia. És un plantejament de futur, pot servir per reflexionar sobre el marxisme. Hi ha un fotimer de preguntes que crec que ens hem de fer i que crec que decentment hem de tractar de respondre, per molt que ens donin resultats odiosos. És a dir, l'única forma d'entendre o l'única forma de pretendre que la immensa desigualtat en la que estem en aquest moment vivint, que tendeix a l'infinit, si ho diem així, amb unes situacions, com tu deies al principi, de la guerra de Rússia i d'Ucrània,
de la qual és molt difícil de parlar perquè no tenim les dades que necessitem tenir. I una de les que parlar d'aquesta guerra, una de les coses que hem de saber és que era Ucrània abans de la invasió russa. No estic defensant la invasió russa, estic dient que no tenim els elements de judici que hauríem de tenir. És evident que el capitalisme s'ha sabut defensar molt bé de totes les amenaces marxistes i s'ha sabut defensar molt bé utilitzant uns mecanismes que a Marx no se li van poder ocórrer al seu temps perquè no podia, perquè era impossible. Marx va tenir algunes intuïcions meravelloses sobre les que va treballar molt Fontana, que té a veure amb, com deia, lumpenproletariat. I com el lumpenproletariat en un moment determinat podia fer la funció, o podia fer la feina, o podia fer de recaders de la burgesia. El Marx això ho explica molt bé amb els decembristes de Lluís Noble. Fontana que va veure aquest lumpen que en aquests moments en diem el precariat. Penseu en les condicions de vida d'aquests nois que estan sentats en un banc amb el mòbil a la mà esperant que els truquin per repartir una pizza i els hi paguen tant. Pensem en aquest precariat, no només en aquest, sinó amb el conjunt d'aturats. El país passa de 3 milions, perquè són segurament 5 milions, perquè hi ha 2 milions que si vas a l'EPA no surten. Són parats que han deixat de buscar feina. Són parats, diguem-ne, desesperats. No és veritat que hi hagi 3.200.000 parats com diu el govern, sinó que hi ha 5 milions de parats, a part que un terç de la població espanyola està en situació de pobresa extrema. És a dir, és gent que viu, em penso que és, no voldria dir, és una mentida, però em penso que aquesta gent viu per sota de 17 euros diaris. Penso que és la xifra que he trobat. Bé, això, diguem-ne, és el que el Fontana m'interessa. Que ens plantegessin si s'avançaven més puta o menys puta que altres res. Això m'interessava. M'interessava és això que estiguem fent. Les preguntes que s'hi fan d'aquesta mena. Trapali, què estem fent? Què vaig fer? Bé, jo crec que en aquest sentit Fontana és irrepetible. És a dir, és difícil. També és veritat que si aixequem el foc i ho mirem des de lluny, Fontana va viure allò que els xinos deien temps interessants. I per tant, estava en una posició, estàvem tots amb el franquisme. En aquest sentit, és l'únic sentit en el que el Manolo, l'altre Manolo, tenia raó quan deia contra Franco hi havia moltes coses. En aquest sentit és que però el fet és que mor fins a Fontana, la seva obra desapareixerà. Sí, a veure, jo crec que Fontana no té deixebles. Per quin context? Com el context de la universitat actual. Vam tenir una sessió aquí amb l'Almeda Sacristán explicant-nos el procés de mercantilització i privatització de la universitat. Que no solament és un procés, diguem, en termes reals, sinó que també és un procés en termes ideològics. En aquest sentit, em sembla molt significatiu la batalla que hi va haver, que va acabar malament, per donar-li el honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona. No li van donar. No li van donar per la influència per la influència del neoliberalisme, pel pensament neoliberal dels economistes d'aquest país, bàsicament. I aquí caldria escriure una història de per què aquest neoliberalisme ha triomfat d'una manera tan exagerada en aquest país, pervertint menys ben clares i importants. Però el fet és aquest. Això suposo que dificulta, perquè per fer la carrera universitària en aquests moments, és a dir, parlar de Fontana, doncs no ni en peu de plana. Poso que molts sectors. Jo crec que tens molta raó amb això. Té a veure amb els grups universitaris i amb la putrefacció de la universitat. Una anècdota.
Quan jo vaig publicar el meu llibre que es titula La lluita per la desigualtat, que és una història del capitalisme industrial, de l'inici del capitalisme industrial, un catedràtic d'universitat em va dir: jo no podria fer un llibre així. Per tant, que pots. Jo no vull dir que no ho pugui fer per manca de formació. Jo no ho puc fer perquè em portarien 5 o 6 anys de treball que no servirien per una punyetera merda amb el meu currículum a la universitat. En trec molt més de profit fer un article en una revista anglesa. I tot un catedràtic a la Pompeu. I dius, hòstia, doncs estem fotuts. Dic, no m'he d'acord. Tu vas al final, l'últim temps, vas detectar què era el que preocupava bàsicament. Si vaig detectar, perdona, no sé tu. Què el preocupava bàsicament? Com veia el futur immediat? Vull dir, tu vas detectar algun canvi en els seus interessos? Sí, diguem que al llarg dels últims anys, molts últims anys, ell no havia tingut la inquietud ecològica que havia tingut el Manolo Sagresta. En els últims anys se li va greujar. Va estar molt més preocupat. Les converses que tenia, fa 40 anys no en parlava. No era un tema, i en els seus llibres es veu, no és un tema fonamental. No és el tema que el Manolo Sagresta li va permetre salvar-se intel·lectualment la vida. El Fontana no funciona així, però en els últims anys sí. Els últims anys va començar a estar molt preocupat. Fontana tenia una visió del món abiològic. Intentaré explicar-ho això. Al no tenir fills i successors, ell contemplava aquest futur, diguem-ne, d'una manera anònima. Era el món que venia, aquest nou món, la joventut, la gent nova de les generacions noves. I això és el que va fer segurament reflexionar sobre el que no es trobaria només amb el problema tradicional que ell explicava en els seus llibres d'història, que era bàsicament la vida ràpida i curta, la lluita de classes, sinó que també es trobarien amb una cosa que no era pròpiament la lluita de classes, encara que provingués de la propietat dels mitjans de producció i de les decisions que s'havien pres des de la Revolució Industrial. I això el preocupava. Preocupava perquè considerava que ell no havia trobat en els últims anys l'eina adequada per encabir. Probablement després jo he pensat que això que fa 40 anys que ell no em parlava massa, ja em parlava fa 40 anys, tenia a veure amb que no acabava de veure per on entrar-li a la qüestió. I això sí que va suposar un canvi en la seva activitat. En canvi, la seva visió política del món, Fontana, de l'agost de 2018 era com el Fontana del 2 d'agost de 1968. Era exactament igual, és a dir, tenia molt clar que s'havia de començar, que es podria començar. Això, curiosament, us dic la meva anècdota que em revela algunes identitats amb el Manolo. El Manolo en té algunes identitats interessants, el Manolo Sagresta. Quan a Crítica no vam poder més, costava una fortuna fer l'OME. L'OME, la meva manera de dir, havia fet tot el món els partits comunistes. Crítica era del SUC, però no era del SUC. O sigui, no es posava el partit. I va arribar un moment que no tenien diners perquè la font dels diners que l'altre va triar el govern. Però no poso més diners perquè això no es venia. Els llibres no es venien. Total que jo vaig haver de tenir una llarga i dolorosa conversa amb el Manolo per fer-li entendre, perquè, esclar, el Manolo d'alguna manera tenia alguna ingenuïtat que el Fontana no va tenir. Una ingenuïtat del Manolo era, com preparava el moment, deia, hem de fer els llibres més ben traduïts del món
més ben corregits del món, amb el paper més car que trobem, a l'enquadernació en tela i no sé què, hem de pagar drets d'autor als traductors. El meu Lolo vivia de vegades en un món imaginari. Ara mai ho a més de tot això, Mono deia, és a dir, totes aquestes qualitats, i a més han de ser molt barats perquè els complim. Que era una cosa molt interessant del Manolo i de la seva... Aquell dia, quan li vaig haver d'explicar que tancàvem la barraca, em va dir, ¿sabes qué hay que hacer? Pues tenemos que calzar de nuevo la sandalia y salir a predicar. Boníssim, per aprendre un tema ja seva on dèieu. En aquest sentit, coincidia el Fontana amb ell. No? És a dir, aquesta cosa que jo crec que l'hem perdut bastant. La idea de... no és una idea massa oriental. La idea d'un nou cicle, d'una nova reencarnació, d'un nou inici, perquè ells, per sota el Fontana, que ho escrit, s'ha escrit en molts postos, aquesta idea de no, escolta, tot està per fer i tot és possible. Que és un optimisme diferent del gramscià. No és l'optimisme de la voluntat, és un optimisme, diguem-ne, que està basat en la creença, en les capacitats de l'ésser humà. És a dir, és una cosa una mica grega, si voleu, no? La vida bona, és a dir, com el ser humà porta dintre d'ell la vida bona. I aquesta vida bona a través del marxisme és la societat sense classes. I això és el que voldria dir dels últims temps. Que continua mantenint la trampera, la capacitat analítica i la idea de que no n'hi havia, sobretot que no n'hi havia prou, que no n'hi havia prou un tractat d'entendre el món. Calia fer canviar-lo. I es podia canviar, deia ell. Segurament es preguntareu, ser un outsider aquí, vosaltres el deveu conèixer, vinc perquè tinc una molt bona relació amb Antoni Montserrat i em va fer servir aquest acte. Aquest acte em portava al dit que Fontana no tenia deixebles o no ha tingut deixebles. Jo vaig ser degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya justament quan ell va morir i vaig anar al funeral. Dues persones vau intervenir. No he tingut deixebles, però el Col·legi d'Economistes de Catalunya fem una cosa que és reconèixer col·legiats economistes com a col·legiats de mèrit, però a persones que no són economistes, historiadors, o qualsevol altra disciplina, però que han fet aportacions a la ciència econòmica, fem el que en diem col·legiat d'honor. I per tant, són persones que no són del col·legi i normalment des de fa bastants anys en fem un cada any, més o menys. I amb ell, el 2009, el van fer col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Precisament per aquesta raó, d'altres, jo vaig assistir al funeral i vaig escriure una petita crònica que li he enviat al Conservat i després te la donaré tu, perquè també esmento una mica en aquesta crònica. Justament ell va morir al final d'agost, el 29 d'agost del 2018, i jo vaig venir, vaig prendre 4 notes i vaig escriure una ressenya que vam enviar a tota la base col·legial amb memòria justament de mi. I una de les coses que dic aquí, després et donaré, vau intervenir el Joaquim Alvareda en primer lloc i precisament reivindicava que tu has tret a Pierre Vilar, Borja de Riquer va intervenir després i acabava amb una sentència que és, crec, atribuïda a Fontana, que el futur serà de la raó. I després tu vas intervenir, has fet esment d'unes coses que no reproduïdes aquí, però si em permets, el que sí que vas dir tu, i crec que és bo que ho sàpiga tothom, com va recordar Fontana, diu, jo dic, Gonzalo Pontón recordar amb gran emoció la seva dimensió intel·lectual, humana i compromesa. Fontana és l'home que va lluitar dia a dia per una societat justa i no només com a activista polític, sinó també en l'àmbit personal,
sempre disposat a ajudar els altres i a fer així. Era un home bueno en el seu bon sentit. Havia de rebre la creu de Sant Jordi el 2006 i el Premi Nacional de Cultura el 2007. Crec que no va poder rebre la medalla de l'Ajuntament de Barcelona Ja estava mort. perquè ja estava mort per ser un ciutadà compromès amb Barcelona. Hi ha una de les obres, em sembla, no sé si l'ha citat o no, que entre els més de 8.000 folis publicats en els seus darrers 3 anys hi ha el monumental assaig del cicle de la Revolució. I crec que en algun lloc es fa el seu material està, jo diria, força recollit. Simplement m'ha fet saber això, perquè és el que Molt bé. t'ho dono. Està molt bé, no t'ho agraeixo moltíssim perquè va per els arxius. Més preguntes, més comentaris, més records. Tenim molt bé nosaltres de Josep Fontana. Va tenir un reconeixement. Saps això? Que si no, no et sentiré. I que sí que va tenir un reconeixement com a honoris causa a la Universitat de Girona. Sí. Amb el Jordi Nadal. Sí. I amb el si l'autònoma no va sortir per dir coses, en aquest cas és... No, l'autònoma que explica l'Antoni. No, va ser d'honoris causa de Girona, efectivament. Però també va ser de Lleida. No va ser de València. També va ser de Valladolid. I també va ser d'honoris causa a l'Argentina. Vull dir que tenia mitja dotzena d'honoris causa. Vull dir que ell era conegut en vida o estar. Ell sempre deia que amb ell això, per exemple, em deia un dia, jo no sé on tinc una creu de Sant Jordi, estarà per algun calaix, a mi això se me'n refereix. En canvi, conservava cuidadosament exemplar els seus llibres que algun seu havia notat, no? I ell havia notat temps. Sempre explicava l'anècdota de... No me'n recordaré, però era una jove professora latinoamericana que va morir de càncer i li explicava a Fontana com mentre moria, els últims mesos de la seva vida, s'havia sentit tan alleujada llegint els llibres de Fontana i havia pogut entendre el sentit que tenia era mestre d'escola, aquesta senyora. I aleshores havia pogut entendre el sentit de la seva vida precisament. I que els volia ser, com és lògic, com tothom, perquè estava marit i però que comprenia millor el fet de la mort a partir de llibres de Fontana. I això ho deia Fontana. Això per mi és millor que cap premi, és millor que cap record. I m'ho deia tots dos sols. És a dir, no ho deia per hipoteia a ningú, no ho deia perquè tu el Fontana. No, ho deia tots dos sols. No hi havia ningú que el pogués escoltar, perquè s'ho creia honestament. I els tenia. Allà al llibre que de la senyora aquesta el tenia a casa, no sé què se n'ha fet d'ell, el tenia a casa tot, era justament l'anàlisi del passat. La història més passada i proyectos del el tenia tot marcat per aquestes. A mi això és el que m'omple de satisfacció i justifica la vida d'un historiador. No el premi, no sé què, el doctorat, no sé quant. En aquest sentit, ara diré una cosa que us semblarà molt provocadora, però jo crec que una de les grans avantatges de Fontana és haver nascut pobre, en una casa pobra. Jo tinc una anècdota personal amb el Josep Fontana. Seria l'any 78 o 79, quan encara la publicitat començava a fotre els calés, s'havia d'anar buscant un menys llibres. I em va dir algú que no volia soldar llibres, perquè això donava un imatge llibre als soldats o per tant, hi ha un llibre teu que ve de l'89, el 121 quartils, que compra llibres, restos de llibres nous, compra llibres nous. Restos d'edicions. Restos d'edicions. Jo vaig agafar 3 o 4 llibres que no es funcionaven de ventes i vaig arribar
Llavors, aleshores, posava, ja no sé si Aquí vas parlar amb el seu pare o bé? vaig entrar en un pis i hi havia un passadís molt estret que havies d'anar de costat perquè estava farcit de llibres. Llavors no hi podies anar, es podia fer, no es podia anar així. I arribo a una sala on hi havia uns taulells i un parell de xicots empaquetant llibres, aquests petits, 1 o 2 llibres. I amb una taula d'aquesta mida, de la veritat que aquella, hi havia un senyor que sentat amb una bateta de boquer de color gris. Passi, segui. Miri que importa aquests llibres que m'ha dit que vostè compra edicions. Sí, a veure què porta. Una cosa que jo no me'n recordo més, era que no me'n recordo bé, era la segona internacional del James Jones, que no es venia bé. Saps, un trac 50 o 60 de... Social la magalitat no deixés. I agafa el llibre i mira així, això és funció. Jo el deixo posar. I jo em vaig posar aquesta pregunta, que és ok. Vaig pensar, sort que no vaig obrir la boca. No vaig dir res. S'atreveix a criticar els llibres de la famosa editorial Càrios. No vaig dir res perquè va fer una comandant petita. Els que van enviar. Quan torno a l'editorial, i comento la referta. Saps què m'ha dit el tio aquell? El que ets allà al Camí Nou? Qui és aquest? És un llibreter que ve que compra aquí. Es diu Josep Fontanet. No, jo no li he dit res. Jo no li he dit res, callar. Perquè, com cal pensar, alguna cosa compraran. No començaré a insultar que un historiador. Després el vaig anar veient i alguna vegada li vaig preguntar no perds el temps? El meu llibre. No perds el temps perquè allà hi ha 2 xicots treballant i és el seu modus vivendi. I d'això viuen. I llavors a mi em dóna la feina de fer jo en tinc col·leccionats perquè vaig dir els enviaven i em van dir si no compres quan faci 6 mesos que no compres no te n'enviarem més. Tenien 10.000 clients, ells enviaven 10.000 clients. Era una llibreteta així i a cada pàgina hi havia un llibre. I a mitja pàgina el comentari que el feia ell. El feia ell, de tots. Sempre sabia vendre els llibres. Sí. Sempre trobava una cosa bona. I l'Antonio i els altres 2 xicots em publicaven els paquets, em posaven correus. Era un tio treballador. A mi m'ha molt. I sort que no vaig obrir la boca aquell dia, si no li vaig dir què s'ha cregut. Sort d'això. Però has explicat molt bé les estretors del pis i les estretors de la família. Les estretors econòmiques de la família, no només econòmiques, no sé si això se sap molt, però jo crec que la mare del Fontana vivia amb el pare i la mare en el mateix pis que tu vas estar en l'Estadio. A la part de baix tenien els 2 llibres. La mare estava malalta d'ELA. I va arribar un moment en de la seva vida que la mare del Fontana era un trastorn inútil, és a dir, si la deixaves en peu feia terra. Se li havia de fer tot. Llavors, jo recordo d'haver vist el Fontana des de la part baixa de la casa, agafant la seva mà, pujant la per aquelles escales estretes, fent-la travessar per aquells passadissos estrets plens de llibre, perquè pogués estar una estona amb l'Antoni. Tenia un fill amb aquelles taules que tu molt bé has explicat. Els esforços físics del Fontana per atendre la seva mare, que la va atendre fins que es va morir, perquè el pare de Fontana va tenir estar abans que el va atendre. És que ell mai no es podrà tenir ningú, evidentment, ningú la sap, ningú la coneix, però vull dir que tu no sé pensar, on tenia temps aquest coll? Per fer tot això, Després ens vam anar relacionant. però feia això que tots dius, atenia la seva mare, feia classe a la universitat, o treballava per l'enciclopèdia, és a dir, era una bèstia difícil de repetir.
Jo només m'he conegut dues persones a la meva vida que m'hagin impressionat per la seva capacitat de treball. Una és ahir l'altre món, el Sacristán. El Sacristán, quan traduïa a 60 pessetes a pàgina, i està 6 hores seguides traduint. Tothom que hagi traduït alguna vegada a la seva vida s'adona que 6 hores seguides traduint et maten, et liquiden. No es pot suportar. El cap se't treu. Estaven fets d'una matèria una mica rara. I el Fontana, efectivament, perquè ho va fer fins a 15 dies abans de morir i s'havia estrenat. Jo quan arribava a casa així, ara parlo, el 2008, quan ens vam trobar sempre a l'ordinador, en tenia dos. I en un en tenia prou. Però en un feia una feina i en l'altre feina. I en una habitació, menys de la meitat d'aquesta, que a més el centre estava tot ocupat per unes muntanyes de llibres que eren les que estaven aquí, i allà un ordinador i allà l'altre. I l'ordinador, espera, alhora que jo anava, que anava bé, i no trobava sempre, no me'l vaig trobar mai veient la tele i mira que el Barça el tornava boig, no? Era l'home més sectari del món, el Barça. És a dir, em podia dir les borrades més grans, però que estava mai, sempre treballant, sempre obedia. Bèstia estranya, no ho sé. Acabo de rebre una imatge de l'acte de l'OTAN, 80 persones. Va bé? Molts d'ells haurien estat aquí. Molt bé, jo m'agrada molt. Una pregunta. Què s'ha fet de tots els llibres, de tot el que és la Fontana? Estan tots a l'Institut Jaume Vicens Vives, que els va donar tots, més de 50.000. Tomaven tots a l'Institut i ara està com passa a totes les universitats, que no hi ha gent per catalogar-los, per col·locar-los a puesto, perquè no hi ha un pena. Pendiente del archivo. Ja estan allà, però no els pots consultar perquè estan paguets, pagats. No hi ha diners per posar una persona, un bibliotecari, que té collons. Sabem en què s'ha gastat els diners al Pedro Fabra, en alguns casos, doncs no n'hi ha perquè un bibliotecari posi en ordre els papers del Fontana. Ens hauríem d'avergonyir, però fins a les llàgrimes. En aquest país nostre. Depèn de la Pompeu, l'Institut. Sí, està dins. I quins dos llibres recomanaries de la Fontana? Per un jove o per un vell, com jo? Per un jove vell. Sí, un jove vell. No, per un jove vell recomanaria Viejo joven. els Quicitat, recomanaria aquests 5 Quicitat, recomanaria La quiebra de la monarquia absoluta. Llegida amb mala intenció, pensant en el franquisme, un llibre que és de l'any 71, és la tesi de Clavé. I està publicat? Sí, està bé. Publicat i republicat, i més que publicat en trobaràs a la crítica, en les edicions que vulguis, fins i tot de butxaca. L'altre recomanaria la història com a anàlisi del passat, perquè és un llibre on es veu molt clarament la força de les idees de Fontana i la força de les idees romanes. Després recomanaria La identitat dels catalans, que llibre que parlàvem amb l'Antoni, que em sembla molt important per explicar la seva trajectòria catalanista. I bueno, li recomanaria que jo és el llibre més important que he escrit, recomanaria L'origen de l'imperi, que és aquesta destripació, aquesta anàlisi interna de la Guerra Freda, un llibre que va del 45 fins ara, que és un prodigi de reflexió crítica, però també és un prodigi d'erudició. El va completar en els últims anys. El va completar? Va completar un altre llibre dels últims anys. No, a veure, va completar un altre llibre que es diu El futuro es un país estrany, que va ser com una torna d'aquest llibre. Una torna. Va ser com una torna perquè aquest llibre era tan gordo que jo li vaig dir, el publiquem com un llibre a part. I bé, El futuro es un país estrany, que efectivament és una torna completa. Dic perquè va sortir també després del siglo
Sí, la revolució. La revolució és un llibre fins a cert punt reiteratiu, repetitiu de por bien de la història. És un llibre que és por bien de la història. És un llibre que recull tot el que s'escriu en l'Imperio, però com que ve del Perú, començava el 45, ell hi afegeix els anys que comptaven, els anys de les guerres. És l'única diferència entre els dos llibres. Qualsevol dels dos és poc, perquè venen a ser el mateix. I es continua veient el llibre del Fontana? La gent continua llegint? No? La gent no continua llegint? Jo aquests dies recomanaria també l'Europa de l'Espejo. Europa de l'Espejo va ser un llibre important per ell perquè li va permetre ser traduït de 16 a 18 llengües, jo no me'n recordo quan. I aquest és un llibre que té la seva gràcia, perquè unes 5 editorials europees ens havien d'ajuntar als anys 90 per fer la Unió Europea dels Editors. I em feia jo, que ja escrit. I cada editor havia de portar un autor. Els italians van portar Umberto Eco, els francesos. Jo vaig portar el Fontana. I el Fontana va tenir el tema, va tenir ell. El nostre Ivanus. Està molt bé perquè és un llibre on ell intenta entendre la postura de l'altre i la postura nostra davant de l'altre, l'estranger. Això és Europa davant del mirall. El mirall sempre el deixa tractant de comprendre's també, diguem, entremig. En els seus llibres sempre surt de munt de coses. Tractava de carregar-se l'eurocentrisme que en aquest moment tant de mal feia. I altre que vam dir, i aquest llibre va ser que el va permetre conèixer l'estranger perquè totes les edicions d'aquest grup, Ferrero, hem dit algunes coses, de Baking of Europe, vendre els drets a molts agents italians molt eficaços i venien tot el paquet a un munt d'editors estrangers. Aquí va portar establits que el japonès, el serbo-croata, l'eusquera, el que vulguis, el rus, evidentment, el anglès, el francès, les corrents, efectivament, el van donar a conèixer el món. Llibre que em va costar molt que fos acceptat pels meus socis del grup aquest, perquè era marxista, perquè era un llibre comunista, ja no havíem volgut editar a proposta de l'Eric Oxford. Per tant, és una història extraordinària, que és molt tard, no l'explicaré, però només us diré que jo vaig estar lluitant gairebé físicament a hòsties amb un editor francès perquè publiqués la història del segle XX. The Age of Extremes, que era el títol original. Que no, que aquest és un comunista. Que no. I jo li deia, escolta, he venut 40.000 exemplars. És una història del segle. Donava arguments econòmics perquè el tio és que era veritat, he venut 40.000. I al final, molts anys després de la seva publicació en anglès, un editor belga, sent desconegut ja, tant de ser desconegut que ni me'n recordo, va dir en francès. No, va haver cap editor francès que anglès en anglès, per què comunista? Quin argument intel·lectual de pes? És molt bé, no va passar, no? Roig, racista. Bueno, doncs aquestes editorials eren la Terza d'Itàlia, eren Beck Verlag, l'Essai, les edicions l'Essai, era Basil Black i Green. No eren precisament editorials tarifaires, són de catalans, jesuïtes. Arribava normalment i eren com Inaudi, eren com... no? O sigui, el llibre a mi em va costar molt alguns títols. Molt, vaig haver de lluitar molt. I vaig fracassar amb el foc. I va haver-hi un llibre. Però així són les coses. Bueno, més preguntes? Sí, també m'agradaria saber què ens explicaria d'Ucraïna. I a mi m'agradaria molt saber. Perquè m'agradaria saber una cosa.
A mi m'agradaria també saber molt. Em temo que començaria explicant-nos què va significar la Rus de Kíev amb la unificació fraudulenta, miserable i desgraciada que va fer el duc de Moscòvia. Jo crec que començaria per aquí. I entendríem, probablement entendríem bastant més bé el que està passant en aquests moments si el Flotant ens ho expliqués partint del Rus de Kíev. És a dir, heu de pensar que Ucrània és com Sicília o com Egipte, en altres temps de la història. Gran proveïdor de menjar de molts pobles. I si no s'entén bé les relacions de producció i d'intercanvi que es produeixen en aquests, amb Sicília, amb Egipte, amb Ucrània més moderna, és difícil entendre la història de les guerres entre els països. Jo crec que Fontanars començaria per aquí, però esclar, segur que faria una cosa meravellosa i segur que ens faria entendre perfectament què és el que ha desencadenat aquest tractament, sense haver de recórrer aquesta misèria que és una misèria dels mitjans de comunicació que ho redueixen tot a que Òscar Putin és boig. Això seria l'última cosa que se passaria per la Fontanars. Analitzar aquesta guerra partint de que Putin és boig. Potser sí que és boig, però no és això, que és interessant. No és això. En Londres paz y sol y guerra en Sebastopol, ¿no? Ja m'agradaria tenir aquí els Fontanars. Molt bé. Bueno, si no les preguntes, moltes gràcies. No, vosaltres. M'ho he passat molt bé. Perdoneu-me per el rotllo. Aleshores, el mes de maig tenim a la Teresa de Fortuny, que és d'aquí del barri, però que està al centre de l'As d'Estudis per la Pau, que ens parlarà de la militarització d'Europa. I al mes de juny tenim el Josep Maria Rodríguez Rovira, que ens parlarà de la classe obrera de la transició. La transició resulta que no va venir de Marquesito ni de... I per tant, diguem que va passar... Se va portar el rei, no la transició. Bueno, En Fontana deia de la transició la novel·la rosa. No s'ho recordo. Jo diu que és una novel·la rosa. Ja està ben dit. sí, espera, que tinc de manejar això, que no en sé gaire. Personalment, Vinga. no sé, Gràcies.